Què és això? Sí. I serveix per respirar. Què és això? La paella. Sí. I serveix per, si mengem alguna cosa, està ahí. Què és això? El Coll. Serveix per moltes coses. Quan respirem passa per aquí i quan mengem passa per aquí. Què és això? Peu. Serveix per caminar. Serveix per córrer. Molt bé. I què és la I serveix per agafar algunes coses com aquest. I què tenim a les mans? No, espera. Dits. la Què és això? I serveix per escoltar algunes coses. Què podem escoltar? Que és música. I quan és això, històries. Les dins. I serveix per menjar. Què és això? I mastegar, no? I serveix per posar la comida, El menjar. parlar Molt bé. i riure. Què és això? Què és? L'ull. Digue-li tu, Munir, com es diu? L'ull. Serveix per mirar. I quants tenim? Dues. Molt bé. Falta algun? No. Molt bé.